19a Festa de la Mel d'Arnes. El diumenge 5 de juny, vine a Arnes i descobreix tot un món que gira al voltant de la mel i les abelles. L'associació Arrels ha presentat a les Terres de l'Ebre l'exposició fotoperiodística Catalunya Nord, 40 anys d'Arrels, 40 anys d'un país. L'objectiu de la mostra és ensenyar de manera didàctica i pedagògica els principals esdeveniments dels últims 40 anys en aquest territori. Durant el recorregut es poden veure tant lluites socials com ecològiques, culturals o en defensa de la Catalunya Nord. El membre del Consell d'Administració de l'associació Arrels, Lluís Dagues, ha destacat la voluntat d'unió que ha tingut sempre el territori amb la resta del país. Sempre hem tingut aquesta voluntat de fer país, com diem. És a dir, de fer país no només al nord de la frontera, però també de fer país al sud, de poder presentar-nos i de poder presentar tota la realitat, tots els esdeveniments i tots els desafiaments que ens espera també al nord, a Catalunya Nord. La directora territorial de Cultura a les Terres de l'Ebre, Victòria Almuni, ha valorat positivament l'arribada d'aquesta exposició a l'Ebre. Almuni considera que aquesta actuació serveix per fomentar la cultura catalana. Molt contenta de les dues coses, d'acollir l'exposició, de que vinguin a explicar-me-la i també de tindre a gent jove aquí que escolten i reflexionen sobre el món de l'associacionisme, sobre quin paper tan important ha jugat la ràdio en el tema de la llengua catalana i sobre els germans de la Catalunya Nord. La inauguració ha coincidit amb la visita dels estudiants de quart d'ESO de l'Institut Cristòfol Despuig de Tortosa. L'exposició està oberta a tot el públic i es podrà visitar de dilluns a divendres fins al 15 de juny a la seu del Departament de Cultura.